El Kazum dona poder. De quin bàndol vols tu ser? Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Things, erupció. Kazum Power. Un origen llegendari. No pot ser, té un ull de cada color. Dis-nos-ho, eres heroi o vilà? Les dos coses alhora i cap d'elles. Llum, I ombra, dia, i nit, heroi. i vilà. L'un no pot existir sense l'altre, i jo vigile perquè estiguen en harmonia. Soc la guardiana de l'equilibri d'este món. Equilibra, la superthing llegendària. Vaja, per fi un llegendari que no està un poc grillat. He observat des de sempre les batalles entre herois i vilans. Conec cada mil·límetre, cada secret de Kaboom City, i tot eixe coneixement l'acumule ací. Una bola per a saber coses. L'orbe del coneixement. Sí, clar, eixe nom està millor. Amb l'orbe veig el passat, el present i una miqueta del futur. Espai, Multi. Espera, amb què? Ai! Oh, què vols de nosaltres? Tindreu un paper molt important en el futur d'este món. I per a estar preparats, haureu de conèixer tota la veritat. La veritat? Orbe del coneixement. Mostra'ns el començament de tot. Tot comença en un laboratori secret del vostre món, quan un científic veterà coneix el seu nou ajudant. Bon dia, profe. Sóc el teu nou increïble ajudant. Profe? Sóc el gran professor Cornelius Kazum, però tots em diuen professor K. El professor K. I l'altre que porta el capell de copa alta? És Enigma. I a tu com et diuen? Va, no importa. A treballar, ajudant. Exacte. El vostre apreciat enigma i el no tan apreciat professor K no sempre van ser superthings. Enigma somiava que amb els invents transformaria el món en un lloc màgic i millor per a tots. Però el professor K només buscava fer-se ric i famós pels seus invents. Eixes visions tan oposades van acabar xocant quan el professor K va descobrir un nou mineral. És preciós. Portaràs el meu nom, Kazum. I ara, gràcies a este generador, demostra'm de què eres capaç. El Kazum em convertirà en el científic més famós del planeta! No, és massa inestable i perillós. No ho facis, professor K. Este descobriment farà que el meu nom es recorde per sempre. El poder del Kazum és il·limitat i podria fer qualsevol cosa! Faràs que exploti la ciutat i nosaltres amb ella. Apaga això ara mateix! Però què està passant? Sóc un matràs? I així el poder del Kazum va ser l'origen d'Enigma, del professor K i de tots els superthings. I també d'una nova dimensió. Professor K, va tot bé ahí dins? Sóc Daniski, el nou becari. Sé que em va dir que no el molestara, però... Professor? Oh, quin desastre. Què? Només ha quedat esta maleta, pareix important. Val més que la guarde fins que torni així el professor, estiga on estiga. El professor K, Enigma i el Kazum es van transportar a la nova dimensió que havia creat el Kazum, Kaboom City, el món dels superthings. Allí Enigma va utilitzar l'enginy per a liderar els herois i protegir el Kazum del professor K, qui, convertit en el líder dels vilans, no es detindria fins que derrotara Enigma i recuperara el seu preat Kazum. Tot això és culpa teua. Si no t'hagueres ficat pel mig, ara seria el científic més famós del món. Me les pagaràs!
Van passar així molts anys i el professor K sempre perdia. Per això, al final, va utilitzar tot el coneixement que tenia per a crear el vilà definitiu que podria derrotar a Enigma. Un superthing d'ulls rojos anomenat Mr. King. Està viu! Està viu, sí! I ara vés a destruir Enigma! Però era tan malvat que les coses no van eixir com ell esperava. Ai, A mi no em dones ordres. Calla i porta'm un suc de vessament tòxic. sí, el que vostè mane, cap! Des que Mr. King es va convertir en el nou líder dels vilans, es va trencar l'equilibri a Kaboom City. Allò que abans eren enfrontaments divertits entre rivals es va transformar en una batalla pel control de la ciutat i del Kazum. Pareixia que tot estava perdut fins que vau arribar vosaltres. Els Kazum Kids seríeu els encarregats de tornar l'equilibri al món dels Superthings. Vos he estat observant. Heu recorregut un llarg camí i heu superat proves increïbles. Heu après a forjar les habilitats, a dominar les pors i heu demostrat que sou uns autèntics superherois. Ha sigut genial! Estic flipant en colors! El professor K, Enigma i també el profe Daninsky! I això vam trobar el portal a l'escola. De veres som els elegits per a salvar este univers? És tan èpic que em tremolen les cames! Heu de recuperar tots els fragments de Kazum per a restaurar l'equilibri de Kaboom City. I Kid Fury serà una part clau en això. Què li passarà a Kid Fury? Sí, acaba d'explicar-ho. No ho veig molt clar. El futur encara està borrós, però... Mr. King i el professor K preparen un pla final per a eliminar els herois per sempre. Veig destrucció, molta destrucció. Ostres, no! Afortunadament, el futur no està escrit encara i es pot canviar. Cuideu Kid Fury i recordeu que si els herois aconsegueixen el Kazum, podreu tornar a casa i així es restaurarà l'equilibri d'este món. Però si els vilans obtenen el Kazum... No deixarem que guanyi Mr. King! Confio en vosaltres. Ah, salut. Salut, per què? Achim!